bona lletra, amb Vicent Ussó. Hola, benvingut, Vicent. Hola, gràcies. Així estem disposats a aprendre tècniques narratives a la teua classe, a la d'avui. Quin és el tema? Doncs avui volia parlar de l'antagonista. Quina és la utilitat de l'antagonista en una narració? Bé, per entendre-ho hauríem d'explicar què és el conflicte literari. N'hi ha novel·les que tenen conflicte i n'hi ha novel·les que no en tenen. Les que tenen conflicte, bàsicament, per simplificar molt, això vol dir que el protagonista pretén aconseguir uns objectius, propis o encomanats, els que siguen, i que hi ha diversos obstacles, diversos elements que se li oposen i que intenten que no aconseguisca el seu objectiu. En aquest sentit, la trama estaria composta per les diferents etapes que utilitza el protagonista per intentar anar salvant obstacles fins a aconseguir o no el seu objectiu. Doncs l'antagonista seria aquella figura que centralitza l'oposició al protagonista o als treballs del protagonista per aconseguir el seu objectiu. I per tant no és una figura imprescindible. El protagonista sí que ho és, diguem individual o col·lectiu, però tota novel·la ha de tindre un protagonista. En canvi, l'antagonista no és una figura imprescindible. Pot ser que els obstacles que es troba el protagonista quan vol aconseguir les finalitats que busca estiguen diluïdes i siguin diverses. Aleshores no podríem parlar ben bé d'antagonista. I com es comporta un antagonista? Doncs la primera i condició més bàsica de l'antagonista és presentar-li una oposició contundent al protagonista, perquè, clar, si el protagonista el derrota amb facilitat, aleshores no tenim obstacles i no tenim història, no tenim tensió, no tenim conflicte, no? Per tant, com més dur sigui l'antagonista, com més esforços hagi de fer el protagonista per salvar aquelles traves que li vagi posar, major dimensió tindrà el conflicte i, per tant, major temperatura emocional podrem aconseguir amb el relat. D'això es desprèn que l'antagonista i el protagonista han de tindre unes capacitats semblants i, fins i tot, en determinats casos on l'antagonista està molt present, l'autor s'haurà de preocupar per prestar-li una atenció similar a l'antagonista del mateix nivell que li presta el protagonista perquè les dues figures estiguen un poc a la mateixa alçada, no? Si de vegades poden conèixer un dels antagonistes més famosos de la història de la literatura. Quin serà? Escoltem. Dret davant la ximeneia hi havia un home de talla mitjana, d'aspecte altiu i orgullós, d'ulls penetrants, de front ampli, de rostre prim que encara allargava més una barbeta de pera coronada per un parell de mostatxos. Tret de l'espasa, aquell home tenia tot l'aspecte d'un home de guerra, i les seues botes de búfal, encara lleugerament cobertes de pols, indicaven que havia muntat a cavall durant el dia. Aquell home era Armand Jean Duplessis, cardenal de Richelieu, tal com era realment en aquesta època, és a dir, destre i galant cavaller, ja feble de cos, però sostingut per aquesta potència moral que va fer d'ell un dels homes més extraordinaris que hagin existit, preparant-se, en fi, després d'haver sostingut el duc de Nevers en el seu ducat de Màntua, després d'haver pres Nimes, Castres i Usès, a expulsar els anglesos de l'illa de Ré i a assetjar la Rochelle. El cardenal Richelieu, per favor. El cardenal Richelieu dels Tres Mosqueters d'Alexandre Dumas. Sí, però ens hem de fixar en el tractament que li dona Alexandre Dumas. És un tractament molt amable. És a dir, si escoltem la descripció, que com hem escoltat ara mateix, diguem que l'autor té una certa predilecció pel personatge perquè sap que és un gran personatge. Bé, doncs Armand Jean Duplessis, el cardenal de Richelieu, un dels antagonistes més famosos de la història, es veu a la novel·la com el pèrfid Richelieu. És aquell que a través de Rochefort, que és el seu lloctinent, i a través de Milady de Winter, articula tota l'oposició als designis o a les pretensions dels mosqueters, no? Per tant, cada perill que han d'enfrontar d'Artagnan i la colla es trobaran davant el cardenal Richelieu. Curiosament, i ja ho explica en el fragment Dumas, la magnitud històrica i el gran poder que té el personatge, acaba de dir que acaba de conquistar diverses fortaleses que es disposa a enviar als anglesos cap a Anglaterra, etc., és el que li dona valor a les gestes dels mosqueters, perquè davant no tenen un qualsevol, tenen tot un primer ministre d'una gran potència, com és França en aquell moment, i amb molt de poder. En canvi, és molt curiós com la pròpia narració, al final, aconsegueix que vegem un personatge que en la història de França és un tòtem, no? És una gran figura,
diguem que Dumas acaba presentant-nos-el com un malànima, estudi pertinaç i pervers, que el que fa és buscar, diguem, la ruïna d'aquells que el narrador més s'estima, que són els mosqueters, la reina, etc. És a dir, la narració és capaç de capgirar la història i fer-nos veure a un gran governant, segons la història francesa, com un bandoler un poc així amb males intencions. Sí, perquè en literatura el cardenal Richelieu com a personatge és un dels malvats per antonomàsia. Efectivament ha passat gràcies o per culpa de Dumas amb aquesta imatge, no? Però això no ens ha de tapar que l'antagonista no és el dolent, és a dir, el dolent és aquell que vol el mal dels altres, i l'antagonista no té per què ser dolent. De fet, pot ser també que el protagonista no siga el bo, el protagonista d'una obra. Clar. De fet, els dos haurien de tindre virtuts i defectes, encara que el narrador s'incline més per un, que normalment serà el protagonista, els dos hauran de tindre virtuts i defectes per a no caure en el maniqueisme. I si vols podem acudir a un exemple que és bastant plàstic, bastant evident. Els Miserables de Victor Hugo, on Jean Valjean és culpable d'un robatori, en el primer capítol roba al pobre bisbe d'aquella província mig perduda i pobra. Però per necessitat. Bé, roba per necessitat, però roba, i per tant infringís la llei. En canvi, l'inspector Javert, que és el seu antagonista, és aquell que el perseguís d'una manera constant durant tota la novel·la, és l'agent de la llei i el que vol és que la llei es complisca. Per tant, des d'un punt de vista legal, si vols, el bo seria l'inspector Javert i el dolent seria Jean Valjean, encara que després el narrador aquesta visió ens la gira del revés, perquè ens mostra la bondat del Jean Valjean, les penes que ha de passar el pobre, la situació social en la qual ha de viure, etc. En tot cas, el que a mi m'interessava és que vegem clar que antagonista i dolent no són termes equiparables. I en aquest cas es veu molt clar. Bé, ja sabem que l'antagonista no ha de ser necessàriament malvat. Quines altres formes pot adoptar un antagonista? Aparentment sembla que l'antagonista ha de ser un personatge humà, però no sempre és així. De fet, la major part de vegades ho és, però pot adoptar altres formes. Per exemple, una força natural seria la mar personalitzada en el déu de la mar, en Posidó, en l'Odissea. Pot ser també la solitud. Robinson Crusoe realment el que ha d'enfrontar és el fet d'estar sol en una illa fins que arriba divendres. La consciència, que és un antagonista molt curiós, en el cas de Crim i Càstig, Raskolnikov, el que ha d'enfrontar és la seva pròpia consciència. Per tant, seria un antagonista molt peculiar. O un de més general, que són les normes socials, que ens trobem en Anna Karenina, en Madame Bovary, en Frankenstein, fins i tot pot ser un animal, com és el cas de Moby Dick. En tot cas, l'única condició que ha de reunir és que centralitze, que polaritze les forces d'oposició als designis del protagonista sempre que parlem d'una novel·la de conflicte. Ai, crec que ho he entès. M'ha quedat clar. Segur que sí. Bé, l'antagonista, i ara arribem al moment de relats que ens envien els oients. Així teniu les instruccions. Llegiu els vostres microrelats i envieu-los per WhatsApp al 687 61 68 90. Repetim, 687 61 68 90. Envieu 2 missatges de veu. En el primer heu de dir el nom, d'on sou, l'edat, si voleu, i el títol del relat. I en el segon, llegiu el relat. Avui tenim un relat d'un estudiant de periodisme. Anem a escoltar-lo. Hola, soc Marta Ferrer, tinc 18 anys i estudio periodisme a la Universitat d'Elx. Soc molt fan del programa i des d'ací volia felicitar-vos. M'agradaria que, si aquest relat s'emet, dedicar-lo a la meva amiga Violeta. Moltes gràcies, espero que vos agrade. A cada pas que donava, un sonor cloc retombava sobre el terra. Portava uns tacons d'agulla amb els quals intentava no esbarar-se per la vorera mullada. Sabia que aquell calçat no havia sigut una bona elecció. Era el desembre de 1880 i poc, i els carrers de Londres s'havien tornat perillosos. No hi havia cap cantó ni racó que no parlara de Jack the Ripper, i amb l'arribada del fred semblava que la ciutat s'havia enfonsat en una misteriosa boira que amagava nombrosos interrogants. Però ella no s'hi deixava intimidar, i caminava. La nit va anar caient a poc, i l'aire cada vegada era més gelat. De sobte, li va semblar que una ombra creuava pel seu darrere, i va accelerar el pas a mesura que feien les pulsacions del seu cor. Va decidir canviar una mica de trajecte i va trencar per Bernal Street. No obstant, ara escoltava com uns passos la perseguien i s'unien al seu taconeig. Cada vegada era més prop.
Ho sentia, la perseguia ràpidament, estava a punt de tocar-la i quan va sentir la respiració d'ell pegada a la seva orella es girà. Però no hi havia ningú. Aleshores, mirant a terra i pel reflex de la llum que provenia d'una finestra, veia com una ombra alçava el braç amb un punyal. Sense pensar-ho, es llevà la sabata, es girà ràpidament i li clavà el taco al cor. L'home va caure desplomat a terra, quedant il·luminat per la mateixa llum que l'havia delatat. I ella, com la ventafocs, va córrer cap a casa a mitjanit, preguntant-se si hauria matat a l'assassí més famós de tot Londres. Inquietant, Inquietant i tot un clàssic, no? Sí. La literatura al voltant de Jack l'Esbudellador, no? Sí. Que no sabem qui és, la policia no va esbrinar mai qui és, i les especulacions sobre la seva identitat han donat lloc a pel·lícules, a contes, a còmics, etc. I ara un relat. I ara un relat, no? Que tampoc ens soluciona, ens apunta que podria ser, però evidentment no ens diu la identitat de l'assassí, no? M'ha agradat molt el clima de misteri que és capaç de crear, i un poc recuperant el que vam parlar en un programa anterior i fa algunes setmanes, la importància de l'atmosfera. Sí. És a dir, el relat funciona perquè és capaç de crear una atmosfera que encomana aquesta sensació de por, de misteri, de no saber què passarà, no? També gestiona molt bé el que és el suspens es produeix quan el lector i de vegades el personatge saben que hi ha un perill que se'ls ve a sobre, però no saben per on esclatarà, no? Aleshores, aquest tempo el gestiona molt bé, el va accelerant cap al final, fins i tot en la lectura, i per tant totes les fases que ha de tindre una bona història de suspens estan molt ben pautades, i per tant la meva enhorabona a l'estudiant de periodisme. Li diguem a Marta que continua escrivint. I tant que sí. Marta, continua escrivint. I ara nosaltres diguem adeu amb música. Te'n recordes de Franco Battiato? I tant. Anem amb una cançoneta, Centro di Gravità Permanente.